Bona vesprada, com esteu? Nosaltres vos confessem que estem una miqueta nerviosets. Comencem una nova etapa de Terra Viva. Estem d'estrena. Any nou, vida nova. I nosaltres hem agafat eixa premissa i hem portat un muntó de novetats. Una de les més evidents és on estem ara mateix. Mireu este piset tan bonic. Estrenem plató, des d'on connectarem per diferents punts de la Comunitat Valenciana amb les nostres companyes i companys. Ho farem en directe. Quan són exactament les 12:43 de la vesprada, estrenem este Terra Viva en este 9 de gener, sempre amb l'essència que tenim nosaltres i connectant per a estar ben informats de tot el que passa en el sector primari, el medi ambient i la natura. És una miqueta abans de l'hora habitual i és que aquesta és una de les altres novetats, que tindrem una miqueta més de Terra Viva cada dia per a disfrutar-lo encara més. Durant esta primera part de Camí al Terra Viva, la vostra participació és fonamental, així que, per favor, teniu les dades de contacte i podeu contactar amb nosaltres per a diferents qüestions. Per exemple, enviar-nos imatges tan boniques com les que ens han arribat avui. Esta, en concret, és la posta de sol des de Dénia, des d'un espectador que ahir va estar allà a les 6 de la vesprada i mireu, esta mar en calma i aquest sol posant-se en Dénia, que és un lloc meravellós. I com tot sol que es posa, el sol ha d'eixir, per favor, i ha eixit d'esta manera i amb aquest espectador que ens ha enviat este timelapse des d'avui mateix, en concret des de Cullera. Amb aquestes imatges tan fantàstiques dels nostres espectadors arranquem Terra Viva i també ho fem amb diferents fotos que ens envien. Ja sabeu que el nostre concurs fotogràfic continua i en esta nova etapa, per descomptat, també la tindrem. Aquestes són les primeres imatges que ens han arribat este any. Comencem molt bé este concurs amb aquestes imatges que ens han arribat. Entre aquestes i les que ens enviareu els pròxims dies, sortejarem, ja sabeu, aquest lot de productes de Terra Viva, oficial de Terra Viva. I a més és que completet, ja vos anirem comentant. Cap als 5 anys de Terra Viva i amb més de 1.000 programes a l'esquena, hem conegut persones amb històries ben interessants. És el cas de Rafael, un llaurador amb un talent que emociona. Maria, la nostra companya, va estar amb ell. Quina gent més fantàstica que tenim. Ho dic per Rafael, però també per la nostra companya Maria, perquè obrim esta gran finestra per a rebre-la, este primer directe d'esta nova temporada de Terra Viva. Maria, hem vist este reportatge, aquestes imatges, i tu sempre amb un somriure, però imagina que recordar-ho també el trau i t'ablanix una miqueta al cor, no? Totalment, Àlex, és que m'emociona només de recordar aquest dia, a mi s'estima que té Rafael per la terra i a mi la paciència que va tindre també amb mi. Estaves ahí abraçant l'arbre, ahir veig diferents arbres. No sabem exactament on estàs ara mateix i això ens ho has d'explicar el per què. Així és, i és que en el nou Terra Viva hi ha una de les novetats més importants i és que tots des de casa podreu participar en un concurs. I és que ja sabem que vos agrada molt participar amb nosaltres des de casa, ho heu demostrat cada dia i ara ho podreu fer en directe. Per això cada dia, a través, per mig de tots els reporters i reporteres, cadascun de nosaltres, un de nosaltres cada dia, vos formularà una pregunta. Per exemple, avui jo vos formulé una. On estic? Només vos dic que estic envoltada de palmeres. I ja. Molt bé, vinga, envoltada de palmeres, és una bona pista per a este joc que arranca avui mateix. Ahí teniu el WhatsApp per a poder participar també. Maria, després tornem amb tu, perquè ara és moment de fer una volteta una miqueta més gran. Ja vos dic que si esta parelleta fa un tàndem perfecte, el que ve a continuació a acompanyar-me en esta nova etapa de Terra Viva encara plenarà més este plató i estarem ben a gustetes. Joan Espinosa, per favor, que passi el meu company. Àlex, com estàs, cosa bonica, granoteta? Molt bé, com estàs? Benvingut a Terra Viva. Fantàstic, jo estic encantat, certament, jo estic molt pagat, és tot un honor començar a formar part de l'equip d'este programa, de l'equip de Terra Viva, perquè, clar, això sempre me faré càrrec de totes les qüestions de l'oratge i això és molt important, sempre amb l'assessorament i la garantia de l'equip de l'oratge d'esta casa, d'Apunt Mèdia. Perquè, clar, Àlex, ens ho preguntem tots els dies, com d'important és la meteorologia en general per a la ramaderia, per al camp, per a les activitats també a la mar. En fi, estarem molt i molt atents així, en Terra Viva,
de les 24 qüestions de hores al dia, l'oratge, clar que sí, perquè hem d'estar ben informats, igual que ens informaran tots els nostres reporters i reporteres. Obrim finestres per a veure en quins punts estan ara mateix en directe. Així tenim Àngel Hernández a la Plana Baixa, Carolina Femenia a la Ribera Baixa i Joan Milian a l'Alcalatén. Que guapos esteu, que ganes tenia de veure-vos així. Comencem per Àngel Hernández, conta'ns. Hola, com esteu? Hola, Joan, com estàs? Benvingut, per cert. Hola. Avui me n'he vingut a Castelló, al mercat del dilluns, per a saber què és el que ha passat amb aquest IVA zero que des del dia 1 de gener tenen productes com, per exemple, les hortalisses, les fruites, les verdures, les llegums. Què diuen els consumidors? S'està notant? No s'està notant? Què diuen els venedors? Tot això és el que ho anem a saber en el programa d'avui, on, a més, estarem a Antell. Allí està Carolina Femenia per a contar-nos una tradició molt especial a aquesta població de la Ribera Alta. Àngel, estic al mateix costat del riu Xúquer al seu pas per Antella perquè esta és una de les zones del nostre territori que va ser testimoni de la Maera, una activitat que va tindre lloc en el segle XII i va durar, atenció, fins al 1970. Ara és patrimoni immaterial de la humanitat, vos ho contarem tot, però anem a pegar un bot cap amunt, cap al nord de la província de Castelló, amb Joan, que va parlar-nos d'una qüestió que afecta a les cabres monteses. Des que en gener del 2019 s'avistarà la primera cabra amb sarna a les comarques del nord, tasques com la que veurem avui al programa s'han convertit en rutinàries. És època de cel i és el millor moment per veure quina és la salut de les poblacions de cabra hispànica. La sarna és un mal que avança imparable, tot i que si a Xodos encara no ha arribat. Moltes gràcies, Joan. Tornarem amb ells en uns momentets. Ja sabeu... Tornem a estar així en Terra Viva en directe quan ja passen 5 minutes de la 1. Tornem a estar així i amb un company fantàstic, Joan Espinosa. Una companya fabulosa. Escolta, avui estem d'estrena, és una altra bona cosa, només cal fer una miradeta al nostre voltant. Estem d'estrena, una posada en escena extraordinària per a oferir-los més i millor informació. Moltíssimes coses que vos anirem informant al llarg d'esta horeta que queda per davant. Ara el que farem serà pegar-li una ulladeta als llocs on estem. Anem a fer una xicoteta pinzelladeta del que tindrem avui en Terra Viva.